El juvenil s'ha imposat amb autoritat davant el gironès Sàbat en un partit on l'efectivitat de cara a porteria ha estat la millor arma del conjunt cerveser. El primer gol de la tarda ha arribat als 7 minuts de joc i ha estat una acció desafortunada pels gironins en la qual Pulli s'ha introduït la pilota dins la porteria quan la volia refusar. Només 5 minuts més tard, Aitor doblava l'avantatge amb un xut sec col·locat que el porter no ha pogut aturar. Els visitants no han deixat d'atacar i han aconseguit marxar al descans amb un marcador més ampli. Naranjo ha signat el tercer amb una vaselina perfectament executada davant la sortida del porter, després d'una assistència de Molina. A la represa, el conjunt de l'Estrella no ha vacilat i Luis ha materialitzat el quart als 2 minuts de la segona part, acabant de sentenciar qualsevol intent dels locals per esgarrapar algun punt amb un golaç que s'ha fabricat ell solet des de la frontal de l'àrea. El festival de gols no s'ha aturat i la dama ha seguit generant situacions de perill, rematant encara amb més efectivitat que el primer temps. Molina ha fet el cinquè en aprofitar una bonica assistència de Karim. Aitor marcava el sisè pels de Martín Pose a falta d'un quart d'hora, en rematar cap dins una centrada de Granero. En la següent jugada, Esteban també ha notat, finalitzant una passada de Berger a l'espai. L'últim gol l'ha fet Luis, al 82 amb una rematada de cap, al primer pal a centrada d'Aitor. Bueno, la verdad que fue un partido, en primera parte empezamos trabajando bien, es un rival de que tiene las cosas claras en un campo complicado, que yo creo que es un campo de los más difíciles que nos tocará por dimensiones. Y bueno, habíamos preparado el partido con estas dimensiones toda la semana y la verdad que hemos tenido mucha efectividad en ese sentido. Hemos trabajado bien defensivamente y hemos aprovechado muy bien las ocasiones que hemos tenido. Y la verdad que lo que me ha gustado más del equipo fue la seriedad que lo ha hecho, a pesar de tener el partido ya controlado, siguió hasta el último minuto trabajando con seriedad. Bueno, ha sido un partido que al principio nos ha costado bastante. En la primera parte hemos marcado algunos goles, pero hasta la segunda parte no hemos conseguido asentar el partido. Bueno, ya pensando en la semana que viene contra el Mataró y contento por ayudar al equipo con un gol. Golejada àmplia pel juvenilà de l'Adam, que segueix a dalt de tot de la taula. La setmana que ve, partit a casa contra el Mataró.